per tant, jo crec que és molt important que sigui. La policia local de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha incorporat 4 agents com a reforç de la seva plantilla durant aquest estiu. Fins al mes de setembre, aquests agents realitzaran tasques relacionades amb la policia de proximitat, com la vigilància de platges i de les vies públiques, el control del compliment de les ordenances municipals, de convivència ciutadana o la informació als ciutadans i regulació del trànsit, entre d'altres. La incorporació d'aquests guàrdies és perquè hi ha una afluència molt important de gent durant aquests mesos d'estiu i les seues tasques són de reforç, generalment per fer tasques de proximitat i després també pel mercadet del diumenge i sobretot tasques de proximitat, atenció a la gent, alguns dies aniran amb bicicleta, els altres a peu i també faran la funció que és molt important de controlar lo dels gossos, és a dir, la recollida de defecacions dels gossos. L'acte de possessió del càrrec va tenir lloc dimarts 11 de juliol a l'Ajuntament de Vandellòs. Al mateix, a més, es van comprometre a complir les lleis vigents en l'exercici de les funcions i van rebre la credencial de policia. A l'acte van assistir, entre d'altres, l'alcalde del municipi, Alfons Garcia, el regidor Frederic Escoda i el sotsinspector cap Jordi Jiménez.